A Sant Pol no hi ha prou amb un dia per a celebrar la festivitat de Sant Jordi. Per això, ja el dissabte 22 d'abril es va començar a gestar el que seria la jornada forta del diumenge 23. El dissabte, doncs, la màgia de Sant Jordi ja va començar a passejar-se per Sant Pol de Mar amb diferents activitats. Activitats que es van fer a la Biblioteca de la Vila. El primer que hi vam poder veure va ser una obra de titelles a càrrec dels més menuts de la casa. Com no podia ser d'una altra manera, l'obra explicava la llegenda de Sant Jordi. Posteriorment, tots cap al pati. Allà es va entregar els premis del concurs de Punt de Llibres i el del passaport de lectura, diferents iniciatives per a potenciar la lectura a Sant Pol. Les coses que fem, les activitats que fem, els actes de foment de la lectura estan encaminats directament a això, que s'interessin, que vinguin a la biblioteca, que la visitin, que agafin llibres en préstec i amb l'objectiu final, evidentment, de que els agradin els llibres. I per fi arribava el diumenge 23. Durant tot el dia, l'avinguda del Doctor Forés va ser el centre de la celebració. Les diferents parades es van col·locar allà. Els santpolencs van voltar durant tota la jornada. Per als nens hi ha un drac inflable i un burro català, que també els nens ha sigut un gran èxit, està tot ple de nens i grans. Després també ple de paradetes. A la tarda hi haurà com una mena de festival o acte per nens, que seran aquí a la plaça de la Roser. Ara mateix hi ha sardanes. Ahir a la biblioteca també hi van haver-hi uns quants actes, també amb molta afluència de gent. Hi van haver-hi primer unes titelles fetes per l'associació artística. Després hi va haver-hi el lliurament de premis dels punts de llibre, que també va haver-hi molta participació. Aquest any hem aprofitat que el diumenge, que Sant Jordi s'escaia en diumenge, i vam pensar des de Cultura, la Marta com a regidora, i des de festes i de promoció econòmica i les fires, doncs fer-ho un espai molt més gran, amb moltes més activitats, sapiguem que avui tenim molta gent també que ens pot visitar, i així és una manera també de promocionar el poble, i que els santpolencs i santpolenques no hagin de marxar a altres poblacions a passar el dia, perquè aquí ja heu vist que tenim coses per la canalla, hi ha tot de parades també per comprar coses, i que creiem que és un èxit, el dia ens ha acompanyat. A més, no només es van muntar les parades, a la plaça de la Punta hi havia swing en directe inflables per als nens. A l'altra banda de l'avinguda, a la plaça Torrent a Roser, sardanes i tradició, un Sant Jordi diferent i divertit.